Les jugadores dels equips alevins del Club Esportiu Llerona van omplir dimecres la sala de plens de l'Ajuntament de les Franqueses per donar suport al seu club en la presentació de la jornada de futbol femení del Vallès Oriental. Una jornada organitzada per la Federació Catalana de Futbol que tindrà lloc el proper dimecres 1 de maig, simultàniament a 15 seus de Catalunya, sent Llerona, amb una àmplia tradició de treball amb els equips femenins, la seu escollida pel Vallès Oriental. Fa ja 11 anys que estem apostant per al futbol femení i crec que ho estem fent prou bé. Tot això és degut doncs, a que confiem en persones que són prou capaces, i el Toni és un clar exemple, i la resta de direcció esportiva. El club que presideix Jaume Vinya serà per primera vegada l'encarregat de coordinar aquesta jornada a Llerona, dirigida a noies d'entre 6 i 14 anys, federades o no, amb activitats durant tot el matí i dos partits amistosos entre les seleccions sub-12 i sub-14 del Vallès Oriental i els equips de Llerona. El Club Esportiu Llerona portarà els seus entrenadors i la seva experiència com un dels clubs de futbol de Catalunya que millor treballa amb el femení. Evidentment entenem que encara està poc extès, que creiem que la resta de clubs haurien d'apostar per això, perquè al final les noies han de tindre les mateixes possibilitats que els nois per jugar a futbol, i nosaltres intentem que sigui exactament això. És a dir, tenim 11 equips femenins aquest any, més de 150 jugadores al club. Evidentment és un procés, venim d'un procés de treball des de fa uns anys. Una jornada de futbol femení que s'emmarca en la campanya de la Federació Catalana de Futbol Orgullosa i que arriba enguany a la seva 7ª edició. Cuando se inició, a nivel de Cataluña había unas 3.000 o 3.000 y pocas licencias de chicas federadas y que ahora contamos casi con 11.000 licencias. La jornada s'iniciarà a 9:15 del matí i acabarà passades les 2, i s'espera que compti amb prop d'un centenar de participants.